quan ja pense que no puc rodar més, sempre pots rodar un poc més. I dius, ja roda molt ràpid, doncs un poc més. Una miqueta més. Vale? I ara apreteu-ho, perquè si no musica tot en la foto, no? Apreteu-ho. No, pero, no, existe en un vídeo. Ah, vale, és un vídeo. Vale, perfecte. Ara sí, ara rodar. I a la vegada que no toque una pizarra.